Hola, bon dia. Benvinguts, benvingudes. Us presentarem una mica el funcionament de... parlarem una mica en general del que és la residència de Preventiva i Salut Pública, de què es fa en aquest servei, en aquesta unitat docent, i com i una mica quina és l'estructura d'aquest servei de medicina preventiva. Bueno, com ha dit la doctora Vilella, jo soc Lourdes Barón, resident de tercer any. Llavors, què és aquesta especialitat que potser no és tan coneguda? Amb la Covid s'ha fet una mica més coneguda, per desgràcia. Llavors, què és el que fem nosaltres? Nosaltres canviem la perspectiva, no només ens importa el pacient, que ens importa, sinó que també ho fem d'una perspectiva més global, més també de poblacions i tractem poblacions. És una especialitat que ens capacita per la investigació, que apliquem, que també treballem polítiques i intervencions sanitàries, fem activitats de promoció i protecció de la salut, fem activitats de vigilància també, i identifiquem necessitats sanitàries de la població. I també una altra àrea de la nostra especialitat és la gestió i avaluació dels serveis sanitaris. Quina és l'estructura que es fa en aquesta especialitat i quin és l'itinerari curricular? De raó, això és igual a totes les unitats docents d'Espanya. Es fa de manera obligatòria al màster de Salut Pública. En el nostre cas, es fa a totes les unitats docents de Barcelona, es fa a la Universitat Pompeu Fabra, que es fa a tots els residents de Barcelona i també professionals d'altres carreres. Durant aquest any, això es combina al servei amb la rotació de vigilància epidemiològica i promoció de la salut. Durant el segon any de residència, aquí és l'any on es fan les rotacions d'atenció especialitzades. Això vol dir rotacions al centre de vacunació de l'adult d'aquí del clínic, de programes de prevenció del càncer, de seguretat clínica, qualitat i salut, atenció al viatge. D'acord? A R3 es fa investigació en salut pública i es fa la rotació atenció primària als CAPs associats docentment aquí al clínic, que són els CAPs del CAPSB. I a R4 es fa ja les altres parts de l'especialitat, la part aquesta, el segon cognom aquest que tenim de salut pública, en què rotem a dispositius a organismes oficials, com és el Departament de Salut, que també tenim conveni com a unitat docent, i altres rotacions també en gestió en salut, promoció i planificació. També, com funcionen altres aspectes importants que anireu preguntant, m'imagino, per totes les unitats docents que aneu visitant. Tema de guàrdies. Nosaltres tenim guàrdies d'especialitat, que són guàrdies que es fan per les tardes, una o dues al mes en el cas dels R1s. No, tampoc es poden fer més perquè la majoria de tardes o quasi totes les tardes estan ocupades pel màster, i tres o quatre a partir de R2. Les guàrdies d'urgències, en el nostre cas, són opcionals. Pel que fa a les sessions del servei, el servei fa sessions quinquenals pròpies i el resident fa una o dues sessions per any de residència. També us trobareu que els serveis o dispositius o organismes on aneu també tenen tradició de fer sessions i moltes vegades demanen participació al resident. Pel que fa als cursos i congressos, a banda del màster de Salut Pública, quan això ho feu a la unitat docent que ho feu, hi ha molts cursos i molta formació en aquest àmbit del coneixement i des d'aquí també es fomenta la participació en aquests cursos i en els congressos. Pel que fa a la recerca, probablement també aneu, el vostre primer projecte d'investigació serà la tesina del màster de Salut Pública. Aquí, en aquest servei, a més, tenim assajos clínics de vacunes
que solen ser multicèntrics i investigacions pròpies de les parts d'assistència del servei. Quines parts té aquest servei de medicina preventiva del clínic? Per una banda, com ja hem comentat, tenim un centre de vacunació de l'adult. Aquesta, concretament, aquesta persona que hi ha aquí és la Eli, que és la nostra infermera, que és de lo millor que hi ha. Els programes de prevenció del càncer. Nosaltres som l'oficina tècnica d'aquesta part de Barcelona per als programes de prevenció del càncer de colon i de mama. També una altra part molt important i que, òbviament, també ara s'ha posat més coneguda per la Covid, l'epidemiologia hospitalària i els controls i el control de les infeccions relacionades a l'assistència. La vigilància epidemiològica, també estem, òbviament, com totes, com els dispositius, tots els dispositius de preventiva relacionats amb els organismes de salut pública, també participem en aquesta part de la vigilància epidemiològica. I també aquesta especialitat, a totes les especialitats, però en aquesta jo crec que és especialment important el treball multidisciplinari i transversal amb altres serveis, com és pel que fa a tasques de seguretat, qualitat, també el comitè d'ètica amb salut laboral. D'acord? Aquest és l'equip de preventiva. Bueno, hi ha fotos de diversos anys i, com podeu veure, òbviament, ja la pre- i la post-pandèmia, no? Però, bueno, una mica som aquests. Aquí no hi som tots els residents, però som alguns de nosaltres. També, bueno, tot l'equip d'adjunts, administratius i d'infermeres del servei. I els estudiants, perquè tenim un servei que hi venen estudiants i també relació amb ells. I també una foto molt important, que és aquesta, que és la del despatx de residents, que és on els que vingueu, on hi passareu moltes hores, d'acord? Llavors, això és tot. Deixo ja de parlar i ara és el vostre torn.